Com calcules les operacions tan ràpidament? Bueno, això és pràctica. També aniré a parlar de la meva història una mica. Jo resulta que la primera calculadora que vaig fer servir la vaig fer servir a la carrera. Abans no havia tingut mai una calculadora. La qual cosa vol dir que totes les operacions que s'havien de fer eren a base de llapis i paper. I inclús en el batxillerat, que s'havien de fer operacions ja bastant més complicades. I o t'espaviles o no pots donar l'abast. És a dir, o fas les operacions ràpid o resulta que perds el temps, la meitat dels exercicis no els fas, els exàmens els deixes la meitat en blanc perquè no tenen temps d'acabar-los. Per tant, no jo, sinó tots els de la meva generació, doncs no ens quedava més remei que espavilar-nos. I per tal, què fas? Doncs bueno, entre memoritzar i agafar unes certes habilitats en l'hora de combinar números, doncs això fa que puguis calcular molt més de pressa del que aparentment seria normal, no? Però el que sí és veritat és que jo ara calculo molt més lent del que calculava abans. O sigui, m'he tornat una tortuga calculant comparat amb el que ho feia. Falta de pràctica, ho sento. Ens pots explicar alguna anècdota divertida que t'hagi passat al seu professor? A veure, anècdotes divertides no me n'han passat massa, més aviat han sigut d'aquelles que dius prefereixo oblidar-les, no? Ara, el que sí que m'ha passat alguna vegada són coses d'aquestes que són una mica més entranyables, per dir-ho d'alguna manera, no? És, per exemple, tu has donat classe a una sèrie d'alumnes, els alumnes aquests han canviat, s'han anat, cadascú ha anat fent la seva vida, tu els has perdut de vista i estan perdut de vista tu, i de cop i volta vas pel carrer i un te crida, profe, i tu, serà mi. I gires i veus allà un tiarro o una tiarra i dius, no, què va sonar? I resulta que aleshores diu, soc fulano de tal, escolta, mira, em recordo molt de tu, mira, i a vegades surten passejant amb la seva dona o amb els fills o amb el seu marit, diu, mira, aquesta és la meva dona, aquest és el meu marit, aquests són els meus fills, i no sé, a veure, són coses d'aquestes que t'agafen la fibra sensible, no et toquen, perquè dius, d'alguna manera aquesta persona li has arribat, i no tothom, i és lògic, però mira, això a mi m'agrada i em sento bé quan passen aquestes coses. Com tu mateix has dit que t'agraden els castellers. Com funciona aquest món dels castells i tot això? És un món molt maco. Jo recomanaria a tothom que s'hi atansés com a mínim per conèixer-ho. A veure, és una cosa que és molt nostra, molt d'aquí, i a més té molts valors i és una activitat que és molt familiar. És a dir, una de les coses que té és que ningú s'ha de sacrificar per ningú. A vegades un va a futbol, però clar, a la mare no li agrada futbol, l'altre germà fa bàsquet, un cap a bàsquet, l'altre cap a futbol, és un enrenou per la família. Castells, doncs tothom fa castells, des de la mare, el pare, l'avi, el nen, la nena, tothom fa castells, tothom té una activitat a fer. Quan hi ha una sortida de la família, juntament amb la família més gran, que són la resta dels castellers, no? Aleshores, un castell té una estructura que és molt complexa. Vista des de fora sembla senzilla, però quan està dintre no és tant. Aleshores, hi ha diferents parts, diferents posicions, i cada posició necessita d'un determinat tipus de persones i d'un determinat tipus de manera de fer. Per tant, aquí ja hi entra molta gent. Després, també hem de tenir en compte que no solament és el castell, sinó que hi ha infraestructures, hi ha una sèrie de coses de manteniment, una sèrie de coses que també són feina, que la gent no veu, però que són molt importants a l'hora que el castell es faci. El que havia dit abans, és a dir, una persona, una família entra perquè el nen va a fer castells, va provar de fer d'enxaneta, resulta que es queda tota la família i tota la família participa, tota la família s'integra, tota la família té coses a fer i al contrari tots ens ho passem la mar de bé, és ben cura. Per tant, recomano, sobretot, si algú s'ha sentit i li agrada això de trepar una mica, doncs potser no treparà, però sí que hi ha d'altres coses a fer. Recomano que un s'hi passi per veure com funciona. Doncs ara passarem a un apartat d'unes paraules. Què et suggereixen la paraula mates? Mates? Bueno, doncs en principi joc. A mi m'agrada, jo sempre ho he dit, i suposo que m'ho heu sentit més d'una vegada, que heu d'agafar les matemàtiques com si fos un joc. Jugar amb números. Després també em suggereix la paraula estructura. És a dir, les matemàtiques estructuren, tenen una estructura pròpia i ajuden a estructurar la ment. I després precisió. No és allò de més o menys, jo crec que no.
són exactes. Si dona això, no dona una altra cosa. I problema? Per mi és un repte. Institut? Institut, bueno, jo l'associo amb aprenentatge, amb formació, amistat. Ràdio? Comunicació, bàsicament. I racisme? Això sí, això ho suposo jo, per mi vol dir incultura i vol dir falta de formació, vol dir, no sé, poc coneixement. Democràcia? La democràcia, bueno, jo soc bastant apolític, soc polític perquè ho hem de ser, però per mi la democràcia és el sistema menys dolent dels tipus de govern que m'he inventat. No és bo, però els altres són pitjors. Guerra? Guerra, destrucció, egoisme, ambició, mort. Ecologia? Futur. Bueno, ja aquest apartat ja l'hem acabat. Ara la següent pregunta. Quin és el teu esport preferit? No, la veritat és que no m'agraden en general els esports. A veure, n'he practicat alguns i m'ho he passat bé, però això de dir asseure'm davant d'una cadira o asseure'm en una estrada o asseure'm allà a mirar com els altres fan, doncs francament no. A mi m'agrada fer, no mirar com els altres fan. Vull dir, a mi m'agrada jugar. No asseure'm allà i dir aquell corre molt, porta la pilota cap un cantó cap a l'altre, dius, sí, bueno, la porta ell, jo què faig? Mira, molt avorrit això, no sé. Tens preferència per algun equip en concret? No, tampoc. O sigui, si els esports no m'agraden gaire, doncs no tinc cap preferència. Ara, la veritat és que si hagués de triar algun, sempre triaria els que són més propers a mi. És a dir, què vol dir més propers a mi? Doncs vol dir els que estan més propers en el territori. És a dir, si tinc que triar entre Sabadell i Barcelona, triaré Sabadell. Si tinc que triar entre Barcelona i Madrid, triaré Barcelona. Si tinc que triar entre, què sé jo, entre un esportista que sigui català i un esportista que sigui suec, doncs triaré l'esportista català. Això està claríssim, no? O, de vegades, tampoc és així. Hi ha alguna vegada, si hi ha alguna persona que crec que té un tarannà, una manera de ser, que s'assembla més a mi, poder passarà això per davant que no pas per davant de la proximitat. És a dir, miro en esports individuals, miro les persones, si aquella persona m'agrada, doncs bé, i si no m'agrada, doncs allà. Per últim, ens podries explicar algun acudit dels teus? Són molt dolents, però a veure, diu, la dona va i li diu al marit, diu, amor, amor, digue'm una paraula amb amor. El marit se la mira i diu, amortiguador. O, per exemple, diu, a veure, diu, com te dius? Diu, Jara. Ai, un nom molt bonic, no? Diu, Akeji. Són dos meus estils. Tomàs, què t'ha semblat aquesta entrevista? Bueno, doncs molt bé, m'ha agradat força, trobo que heu fet unes preguntes força adients, m'han agradat molt les preguntes i m'ho he passat molt bé. Com he dit al començament, agrair-vos també el fet que m'haguéssiu triat per fer una de les primeres entrevistes que feu. Moltes gràcies. Doncs aquí ha arribat el final de la nostra entrevista, és el Tomàs Ferrer, el nostre professor de mates. Ha arribat l'hora d'acomiadar-se. Sergio? Adeu. Laura? Adeu. Aroa? Adeu. Els nostres tècnics, Òscar i Tomàs, i jo, que soc la Noelia. Us recordem que podeu contactar amb nosaltres a través de Facebook, que és Radiona2, el 2 amb lletres, el Twitter, que és Radiona2, el 2 amb número, i per correu electrònic, que és radionados298@gmail.com. Esperem que us hagi agradat aquesta entrevista, bona tarda i passeu una bona setmana. Adeu. Adeu. Adeu.